El Black Friday és un esdeveniment molt conegut que té lloc cada any, el dia després de la festivitat nord-americana d'Acció de Gràcies, que sempre se celebra l'últim dijous de novembre. Aquest dia, les botigues ofereixen grans descomptes en tota mena de productes, des de roba fins a tecnologia. És una oportunitat perquè les persones comprin regals de Nadal o coses que necessiten a un preu més baix. L'origen del Black Friday es remunta als anys 60 als Estats Units. El nom, que significa el divendres negre, no té res a veure amb res trist, sinó amb els beneficis de les botigues. En comptabilitat, les pèrdues es marquen en vermell, però quan hi ha beneficis, es fa servir el color negre. Com que aquest dia les botigues venen molt, els comptes passen de vermell a negre. Avui dia, el Black Friday no només es celebra als Estats Units. Molts països d'arreu del món, com Espanya, també han adoptat aquesta tradició. Gràcies a Internet, moltes persones compren des de casa en botigues online, evitant les llargues cues de les botigues físiques. Tot i que el Black Friday pot semblar una bona oportunitat, també té inconvenients. A vegades, les persones compren coses que no necessiten només perquè tenen descompte. Això pot ser un problema, perquè estalviar no significa gastar més. Per tant, és important planificar bé i només comprar el que realment és útil.